Molt bé, doncs anem al centre i ens imaginant que som arbres. Tenim un tronc molt gran, que són les cames, i tota la part de dalt es mou amb branques. I es mou perquè el vent et mou. I els teus braços i la teva espalda són branques. Gràcies. Gràcies.